gràcies senyora diputada per preguntar això, perquè és evident que qui perd els orígens perd la identitat i en el cas de Catalunya Ràdio no hi ha de patir perquè el compromís amb el català hi és de manera inequívoca. Vaig rebre la pregunta que vostè em formularia i vaig anar a mirar les dades dels convidats que vam tenir el dia 26, aquest dimecres. En les 4 emissores de Catalunya Ràdio, el dia 26, vam tenir 41 convidats. Convidats són col·laboradors, tertulians, gent que va intervenir, que no són professionals de la casa. D'aquests 41 convidats en les 4 emissores, només 3 van intervenir en català. O 3 van intervenir en català, que cadascú li posi el només o el 3 sense el només. Però la realitat és que 41 convidats, només 3 o 3 van fer la seva intervenció en castellà. Quins van ser aquests 3 col·laboradors que van intervenir en castellà? Ernesto Ekaizer, que ho va fer per parlar de la lectura jurídica del tema del recurs al Suprem als indults, o el tema aquest que està sobre la taula i del qual el senyor Ekaizer és un especialista i té unes grandíssimes fonts a nivell periodístic judicial. Carlos Enrique Ballo parla en castellà, no és català, però entén el català. No obliga a que la gent de l'equip i del programa passi al castellà, però intervé en castellà i és un periodista que dona un tipus d'informació sobre l'Estat, sobre Madrid, sobre molts temes que s'estan movent, que creiem que els nostres oients es mereixen escoltar i que es mereixen ser informats i que pel fet que ho faci en castellà no ha d'estar penalitzat. Per tant, no pateixi en aquest sentit. I abans es parlava dels països catalans. Miri, nosaltres fem coses, que diria el president Rajoy. Doncs hem fet un podcast de la Catalunya Nord, que es diu Septentrions, que ha tingut molt bona acollida. Ho hem fet de la mà d'uns professionals que estan treballant a la Catalunya Nord i arran d'aquest podcast i d'aquesta col·laboració que hem establert amb ells i que vam establir fa temps, crec que va ser l'any 2016, amb la meva arribada a la direcció de Catalunya Ràdio amb els companys de Ràdio Arrels de Perpinyà, aquest diumenge farem a l'aplicació i a la web de Catalunya Ràdio l'emissió en directe del partit de rugbi de l'USAP. I, per tant, tots els usuaris, que són milers de l'aplicació i de la web de Catalunya Ràdio, podran escoltar la retransmissió que Ràdio Arrels farà d'aquest partit de l'USAP, les semifinals del campionat de segona divisió francesa, de la mà de Laura Bertran, des de l'estudi de Ràdio Arrels, el Gregori Sansà i el Sebastià Girart, que és la persona amb la qual hem fet el podcast Septentrions, des de l'estadi, i l'Enric Balaguer, que estarà seguint tot el moviment dels seguidors, perquè a Perpinyà hi haurà 5 pantalles gegants per fer el seguiment del partit. Per tant, des de Catalunya Ràdio fem coses.